aquell dia, avui... Això és Un forat. Els contes Escolta aquesta cançó. d'en Ritchie. Genial. El microones 3000. Ja pots aconseguir per només 3.000 euros aquesta fantàstica caixa forta amb el disseny d'un microones. Posa-la al lloc del microones quan vinguin convidats. Aquesta caixa forta inclou una pantalla LCD a l'exterior amb què pots activar el vídeo d'un plat girant. La gent es pensarà que és un microones real, ja ho saps. Gasta't tots els estalvis comprant-te una caixa forta a la qual no podràs posar res. Però podràs fer el fatxenda amb els teus amics, convidats, cosins, germans, a qui tu vulguis, ja que pots triar diferents vídeos. Què hi ha avui per dinar? Pollastre rostit, patates al microones i altres plats més gustosos. Bistec, llom, peix, n'hi ha milions. I també inclou una targeta de memòria perquè si graves el teu microones real puguis veure el vídeo a la caixa forta. No t'ho pensis més i truca! Aquest és un model nou. La gent es queixava del model antic, clar que era més car, però a més, sí que funcionava el microones. El problema era que la gent no se'n recordava de treure les coses metàl·liques que hi posaven a dins. Ves quines coses! Aquest anunci és de ficció. Si el vols fer realitat, contacta amb mi. Els relats que publico en aquest projecte són gratuïts i ho continuaran sent. Però si us agrada el que faig, ara teniu l'oportunitat de donar suport al meu projecte gràcies a laixeta.cat. De veritat que són moltes hores de feina, però qualsevol aportació serà molt benvinguda. I si no pots aportar, pots compartir els relats amb els teus amics. Això també m'ajuda molt. Moltes gràcies.